primers dies de l'excavació a Santa Margarida estan donant uns resultats bastant interessants que ens permetran identificar aquelles estructures que vam començar a documentar al final de l'excavació de l'any passat. Precisament aquí podem observar molt bé la cota de circulació de l'època romànica, aproximada al voltant del segle XII, que si fa no fa es correspon amb la cota d'inici de l'excavació a finals dels anys 90, principis del 2000, que és quan es van excavar aquest sector d'aquí. L'altre dia comentaven que l'objectiu d'aquest any, un dels objectius d'aquest any, era aprofundir en el coneixement de les estructures d'època paleocristiana, estarien al voltant del segle VII, i efectivament els resultats d'aquests primers dies de feina ens permet identificar la planta d'una successió d'àmbits d'aquesta època que acabaran configurant un edifici d'època paleocristiana. Parlem d'aquesta cronologia d'època paleocristiana no tant per als materials associats que apareixen en l'excavació, que en aquest cas, en el cas de Santa Margarida, no tenim la sort que apareguin materials d'aquesta època, sinó per paral·lels coneguts d'altres jaciments i, sobretot, per l'evolució de l'estratigrafia a la que ara mateix farem referència. Precisament una de les zones on millor podem apreciar aquesta superposició de capes pròpies dels jaciments arqueològics la tenim en la zona on hem estat treballant aquest matí. Aquí el que podem observar és la disposició, un enterrament d'un individu bastant trinxat, bastant mal conservat, que és posterior a una altra tomba, aquesta ja amb una estructura de lloses que podeu apreciar aquí, que a la seva vegada talla, és posterior, a les restes de l'edifici paleocristià que hem pogut observar fa un moment. Les restes identificades durant aquests primers dies, per tant, ens confirmen el que ja sospitaven, que en el jaciment de Santa Margarida tenim una forquilla cronològica de més de 2 segles d'ocupació continuada sobre el mateix lloc, el qual pensem que dona rellevància encara més al jaciment que ja coneixem de Santa Margarida.